I seguim! Hola, bones! Soc la Patrícia. Jo aquest any marxo de vacances a Tailàndia. Fem un viatge molt exòtic perquè ens casem i llavors, doncs mira, hem decidit marxar ben lluny. Hola, em dic Sílvia i aquest any me'n vaig de colònies amb la meva família. És el millor per fer amb nens i tenir poca feina. Hola, jo soc l'Alexis i aquest any me'n vaig de vacances a Islàndia amb furgoneta. Hola, soc el Martí, me'n vaig de vacances a Ordesa. Hola, sóc la Maite i avui he tornat de vacances. Bueno, han sigut 3 setmanetes, descansar una mica de càmping, sol, muntanya, platja i poc més, que les disfruteu els que encara no les heu fet.